L'únic mosaic conegut de Pau Boada s'ha restaurat i reubicat al vestíbul del número 2 de la plaça Sant Joan. Abans de morir, cap al 1973, Pau Boada va fer un mosaic encarregat per la Caixa que va quedar instal·lat a l'interior del número 2 de la plaça Sant Joan de Vilafranca, on anteriorment hi havia un institut i posteriorment una sala d'estudis. Recentment s'ha restaurat i s'ha reubicat al vestíbul d'aquesta finca. Un dels veïns de l'edifici, el Joan Gené, explica que aquesta acció vol ser un homenatge a l'artista vilafranquí. Això és un homenatge amb el Pau, perquè és l'únic mosaic conegut d'ell. I és una meravella, perquè està fet amb pedres, amb tesseles, que van venir de Ravenna i algunes van venir de Murano, de la vida de Murano, perquè hi ha uns colors que són molt curiosos. Divendres passat es va fer un acte de presentació en societat. La neboda i fillola de Pau Boada, Teima Campllonc Boada, es mostrava molt contenta. Em fa molta il·lusió haver pogut fer aquesta festa per ell, que és una persona fabulosa, una persona molt discreta, molt autodidacta i que feia unes pintures precioses. L'obra de Pau Boada també es pot veure en altres llocs de la vila, com el Vinceum, l'Ajuntament o la Basílica de Santa Maria, entre altres.